destacar sobretot el tema de la renda, la llei valenciana de renda d'inclusió, que està ja a punt de ser aprovat l'avantprojecte per al Consell, i en aquest sentit el que hem exposat és aquesta llei, que tindrà quatre modalitats de renda. Per un costat, la renda d'inclusió, que comptarà amb dues modalitats, una amb itineraris i altra no, i per altre costat, i aquesta és una qüestió que a més als agents econòmics i socials és de gran rellevància, la que serà la renda de complements a ingressos, tant salarials com d'ingressos de pensions. Així, òbviament, és un pas de gegant, som de les primeres comunitats autònomes que anem a regular aquesta qüestió, que significa atacar quin problema? El problema dels treballadors i treballadores pobres. És una qüestió que ara està molt candent en els mitjans de comunicació. Per què? Perquè tenim persones que no tenen problemes d'inserció laboral, no tenen problemes d'inserció social, estan perfectament integrats en la societat, però tenen un problema, i és que no apleguen a fin de mes. Estan treballant i cobren uns ingressos que no els permet cobrir les seues necessitats bàsiques. Bé, aquest fenomen de treballadors i treballadores pobres és el que també volem corregir amb aquest complement que complementarà fins al salari mínim interprofessional aquelles persones que, tenint un treball o tenint una pensió, en el cas de les pensions no contributives, això és molt sagnant, la majoria de les quals són beneficiaris les dones, de manera que la renda siga un element de lluita contra l'empobriment i especialment també contra l'empobriment feminitzat.